Gràcies, consistori. Bon dia, president del Comitè Cultural. Moltes gràcies per la vostra presència a Montserrat Duc, catedràtica d'Història Contemporània de la Universitat Rovira i Virgili, especialista en l'època de la República. Molt bon dia, companyes i companys, amics de la ciutat. Passo inicialment la paraula al conseller de Memòria Democràtica, Manuel Castaño, que obrirà aquest acte. Bé, moltes gràcies, alcalde. Doncs bon dia a tothom. Bé, la veritat és que instaurar com a consistori aquest dia, el dia 14 d'abril, com a dia dels valors republicans, ha estat, jo crec, una fita important que ens mereixia tota la ciutadania. Aquest record d'un dia tan important i que va ser un punt d'inflexió amb les lluites que l'any 31 doncs, vam reconèixer, vam intentar fer una democràcia plena, que després va quedar frustrada per aquesta guerra civil, per aquesta guerra fratricida i aquesta guerra doncs, que va portar molt de dolor, sobretot va significar doncs, molt patiment per moltes persones. I això va continuar doncs, amb la repressió franquista. I d'això hem de celebrar això, els valors republicans, que són valors de justícia, de valors d'igualtat, de fraternitat, i si ara els actualitzem també de sostenibilitat i de cohesió, i tots aquests valors que hem de significar doncs, l'avanç de la societat de forma igualitària, de forma democràtica. I per això doncs, avui doncs, per nosaltres és una satisfacció com a consistori doncs, continuar celebrant, i esperem que continuem celebrant aquest dia 14 d'abril al llarg de tots els anys que esdevinguin. No? Per tant, doncs, bueno, moltes gràcies a tots plegats per estar aquí, i ara només resta que evidentment la Montserrat Duc ens faci segur aquest Parlament i aquesta conferència al voltant d'aquest valor republicà. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, catedràtica de Montserrat Duc, com vulguis tenir la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Això funciona, sí? Bon dia. Ara recordàvem amb la cap de protocol de l'Ajuntament. No me'n puc estar, Montse Pasqual. Recordàvem que fa 30 anys aquest edifici que històricament ha estat l'Ajuntament, que això diria l'antic Ajuntament. Durant uns anys, a l'època de l'alcalde Requesens, va acollir la biblioteca Maroteca Municipal. Jo hi havia treballat aquí com a 3 anys, una cosa així. Aleshores, aquest palau em recorda la joventut. Perdoneu aquesta confidència personal, però tenia ganes de dir. Alcalde, consellers i conselleres, amics i amigues, premsa, molta premsa. És, si fem una mica de broma, és una honda satisfacció. Em fa il·lusió dir-vos alguna cosa al voltant del republicanisme. Avui m'ha semblat oportú en aquesta commemoració que l'Ajuntament de la ciutat ha fet el 14 d'abril, dia de la proclamació de la Segona República, fer un plantejament una mica més llarg en el temps. El títol és Passat i futur. Potser parlarem més de passat que de futur. La vida m'ha portat a ser historiadora. I parlarem una mica de passat, per tal de ser conscients de la força que va tenir aquesta cultura política al nostre país. Tot i que després, especialment la dictadura franquista, va fer unes polítiques intensives de memòria en contra del que havia significat la Segona República, com la monarquia i la restauració. En aquella època es va viure també unes polítiques de memòria per tal d'inculcar a la gent la negativitat al voltant d'una alternativa a una monarquia habitualment nacional, catòlica. La Primera i la Segona República han estat doncs, víctimes de polítiques de memòria, sigui això en els llibres de text, sigui més tard en les commemoracions d'un altre ordre, sigui més tard, encara més tard, a partir dels anys 50, quan començarà la televisió. I per tant, al voltant de la idea de república,
el sentit comú general és ambivalent. S'ha transmès molt com a memòria familiar, però en canvi grans sectors de la població ignoren en bona part, no?, les potencialitats i d'alguna manera l'horitzó, diguem, un punt utòpic que hi ha darrere del republicanisme. Els embats dels enemics exteriors, sobretot, encara que també les contradiccions de les forces que sustentaven les institucions republicanes, segurament expliquen la brevetat de les dues repúbliques a Catalunya i a Espanya. Aquesta ha estat, però, malgrat la brevetat de la institucionalització de la república, ha estat una cultura política centenària. Ens podríem fer unes preguntes del tipus: per què la república per molts homes i dones restava com a sinònim d'un demà lliure, culte, laic, democràtic i europeu? Per què s'associar la república amb la igualtat d'oportunitats i el reconeixement del mèrit abans que no pas els orígens socials, en l'atorgament de responsabilitats i de recompenses públiques? Per què, al costat de tantes il·lusions, la menció de la república desvetllava tants temors en àmplics segments de l'opinió catòlica o entre els liberals conservadors? Les respostes a aquestes qüestions no són imprescindents. La primera és que cal afirmar que la república és el sentit més elemental i bàsic és que la república és l'antítesi perfecta de la corona en la contemporaneïtat catalana. Mentre la monarquia simbolitzava el privilegi, la república encarnava la igualtat. Mentre la monarquia representava la tirania en les seves múltiples formes i gradacions, la república representava la llibertat garantida per igual dret a tothom. El republicanisme ha estat, intentaré caracteritzar-ho, molt a grans trets, de manera molt esquemàtica, una cultura política centenària al nostre país, que adopta una idea del món, una percepció de l'existència, que inclou tres grans elements. En primer lloc, els principis i mecanismes de l'existència, la interpretació de l'origen i l'evolució de la vida. En segon lloc, la filosofia cívica específica sobre el lloc que els éssers humans ocupen dins l'ordre social. I, finalment, un punt de vista concret sobre els problemes del poder, de les fonts de l'autoritat legítima i de les relacions de dominació. La visió del món que compartien els republicans era idealista i d'arrel il·lustrada, confiada en el progrés i els beneficis que la república aportaria a la humanitat sencera. El projecte republicà fou gairebé sempre de naturalesa democràtica. La cultura republicana, cívica o revolucionària, era d'autora, com tota cultura política, d'algunes idees dels seus temps. Reservar durant molt de temps un paper secundari a les dones dins la política, que foren contemplades com a companyes fidels i eficaces, transmissores als fills i filles dels valors democràtics. Dit això, el republicanisme contenia i disposava d'un conjunt de símbols i rituals públics, com eren la bandera tricolor, el principal himne, va ser la versió de la Marsellesa, deguda a Josep Anselm Clavé. Les modalitats de presència al carrer eren desfilades cíviques, amb els estendards de les societats desplegats davant de les multituds o a plecs, no massa allunyats de la formalitat de les processons i de les trobades catòliques. Evidentment, podien inventar, però sobretot el que era reproduir sota una altra simbologia allò a què estaven acostumats com a experiències comunitàries. Curiosament, el republicanisme és una cultura política, és
i jo crec que serà, una cultura política que volia crear un nou actor col·lectiu, això tan complicat de determinar, com és el poble. El poble seria el protagonista de la vida, de la política, del futur. Basant-se en una promesa de futur, democràcia i reforma. No podia sinó crear aquesta cultura, no podia sinó crear i cultivar la memòria d'un passat compartit, el del combat contra la monarquia, contra els poderosos, contra els tirans, contra el centralisme i l'obscurantisme, en el cas català, d'inspiració canònica. I una altra constatació que em semblaria important, si us quedeu amb tres o quatre idees, la feina de preparació d'aquesta xerradeta haurà valgut la pena. L'altra constatació és que la primera és que és una cultura política centenària, la segona és que la llarga durada dels valors republicans a la Catalunya contemporània radica en el seu interclassisme. En tot cas, ni els successius projectes federals ni el marxista tampoc seran idèntics a aquell altre que la primavera de 1931, avui 14 d'abril, s'articular no va sense competències externes i, atenció, desavinences internes. Això fou així a l'abril del 31 al voltant d'un nou nat que esdevindrà hegemònic, partit com és Esquerra Republicana de Catalunya. Quan un moviment polític és durador, no són només els programes i les formacions allò que es modifica. Primer, els catalans d'idees avançades veieren a la premsa i al llibre il·lustrat, i més tard penjaren a les parets del menjador de casa o a les dels salons, als casinos i centres republicans que freqüentaven, i a les escoles, a vegades nocturnes, que obrien per als seus fills en una època en què encara hi havia molta mancança d'escola per a tothom, doncs penjaven a les parets les cares de Abdon Terrades i Narcís Monturiol, republicans del socialisme utòpic. L'eclecticisme i la relativitat de les jerarquies foren trets distintius de la cultura republicana. Al centre de tot trobem les matrones republicanes, conegudes com a la veïna França, amb el nom de Mariannes. La gorra frígia cobria una dona esvelta, decidida, de mirada clara. Al cap i a la fi, des d'un primer moment, els republicans catalans s'asseveren partícips del pensament lliure, de la democràcia europea i americana, del combat universal pel triomf de la llum sobre l'obscurantisme, de la batalla per la fi dels privilegis i la conquesta d'un ordre social presidit pels valors de justícia i d'aquells que tothom coneix, que estan picapedrats de pedra als llindars, a les portes de totes les escoles i de tots els hotels de Ville, si tombem per França, com són la llibertat, la igualtat i la fraternitat. El panteó democràtic no s'exhauria en aquests tres i principals valors, sinó que sovint aquesta cultura assumia també valors i comportaments i actituds lligats a l'austeritat i a la saviesa, a la importància fonamental pel valor de l'educació. Així, al primer terç del segle XX, els rostres de Leroux, Companys, Francesc Layret, Marcel·lí Domingo o Francesc Macià, per citar-ne només alguns, es convertien d'alguna manera en icones, personificaven, d'alguna manera eren una mena de sants laics, personificaven d'alguna manera els valors del republicanisme. Dues idees més m'agradaria exposar. I aquesta és la primera idea, la del localisme, és una invitació a que aquest Ajuntament i el futur consistori que neixi de les eleccions del 28 de juny intenti assajar alguna de les coses que van fer els republicans del primer terç de segle.
El primer tret era un fort localisme, la voluntat de privilegiar l'espai local per fer possible la democràcia municipal. El conjunt de l'esquerra catalana tendia a refugiar-se a la vida municipal. La incapacitat per assolir fites més ambicioses es troba de vegades al darrere d'aquesta opció. La ciutat era considerada el fogar de la democràcia, el microcosmos que oferia millors possibilitats d'implantar unes relacions socials lliures. A més, en el municipi es podia fer realitat la legislació més avançada en matèria de laïcisme o de reforma social. Des d'alguns consistoris, els republicans aconseguiren dignificar el tros del cementiri municipal on s'acunien les restes dels lliurepensadors, protestants o maçons, més conseqüents i més combatius. També s'afavorí, atenent a les reivindicacions que plantejava l'obrerisme, l'adopció de la jornada laboral de 8 hores per als treballadors municipals. En alguns ajuntaments es va procedir a aprovar mesures legals orientades a prohibir la prostitució. En d'altres s'entestaren a millorar les condicions higièniques. Tenir el control del migrant pressupost municipal permetia crear un mercat de treball i de favors, fet que els permetia, ho hem de dir, assegurar-se unes clienteles polítiques. A Manresa, Reus, Figueres i Sabadell hi ha casos d'individus que quedaren associats a una tradició republicana que es confonia amb determinats grups d'interessos. Que ciutats com les esmentades restessin com a municipis republicans fou possible gràcies a la combinació de dos factors, els mecanismes de clientela i el fet que el progressisme polític i social es convertís en un signe d'identitat local i o comarcal. Tarragona, per exemple, comptà amb una més que sòlida tradició republicana, al si de la qual emergiran personalitats com Antoni Rovira i Virgili. A Girona, tot plegat es vehicularà al voltant de l'autonomista. La premsa, un diari, era un element de conreu de la pròpia identitat. Anar pel carrer amb el diari doblegat indicava i feia evident per tots els altres de quina afiliació, a què se sentia vinculada aquella persona. Això encara potser els que van viure la transició a la democràcia una mica ho vam passar també, no? Tot això evidentment ha canviat molt, però a l'última part, quan parlo una miqueta de futur, ja m'hi referiré. Bé, juntament amb el localisme, la segona característica del republicanisme històric del primer terç del segle XX, sense la tradició del qual és impossible entendre la gran esperança, la gran primavera republicana, la creació de l'esquerra republicana, la gestió de l'autogovern, els avenços en ciutadania i plantar cara al cop d'estat dels colpistes en una llarga guerra civil, sense aquesta tradició prèvia, sense aquesta solidesa anterior que havia capitalitzat els centres, les ciutats, el calendari festiu, no podem entendre una experiència que va ser reeixida. Perquè ens hem d'atrevir a pensar l'experiència republicana no al marge de la guerra, però sabent que ens han volgut confondre, que ens han volgut confondre aquells que han tingut el poder dels aparells de l'Estat, el poder ideològic, de dir-nos que la república necessàriament havia d'acabar amb guerra civil. Això no és així. No és així. Va ser una circumstància de tipus internacional i un suport que cada vegada tenim més clar de les potències feixistes i de la inhibició de les democràcies en relativa crisi, en un període entre guerres, el que va provocar el suport inicial de l'aixecament i el finançament de la mateixa guerra. Hem de tenir clar això, i sé que estic dient alguna cosa que segurament és òbvia per tots i totes els que som ara aquí, però que continua sent diametralment oposada als discursos que les editorials de més tirada i els programes que pretenen ser reportatges,
etc., que pretenen ser objectius i continuen insistint. Ens han enganyat sobre el que va ser la Segona República. Dit això, la segona qüestió, després del localisme, seria una característica molt significativa que en altres moments ha pres altres formes. Probablement hi ha un tipus de populisme que s'assemblaria a això, no? Estic referint a la prevenció cap als de dalt. Si, per exemple, a les caricatures de premsa satírica d'inspiració democràtica, que Catalunya va tenir una gran expansió amb un munt de capçaleres, la campana de Gràcia, el Benegre, etc. A les caricatures de premsa satírica d'inspiració democràtica, les ombres amenaçadores del capellà i del militar anaven acompanyades del burgès lluent. Era clar, doncs, quin era el trio que amenaçava el ciutadà honest: la superstició, la força i el guany especulatiu, o l'obtingut traient un benefici abusiu del treball d'altre. Àngel Duarte, un dels grans especialistes en el republicanisme català, sosté que hi va haver un republicanisme patrici, benestant i conservador, de la mateixa manera que n'hi va haver un altre de popular i radical. De fet, la democràcia republicana en el seu conjunt s'alimentà sovint i al mateix temps tant de materials culturals i discursos procedents de les classes mitjanes, com ara la confiança en el progrés, la rellevància del mèrit personal en la regulació de les dinàmiques de mobilitat social o el laïcisme, com amb d'altres de naturalesa plebea, sigui la perspectiva igualitària, la participació activa del poble en la presa de decisions o l'anticlericalisme. El republicanisme era liberal, tant el federal com el positivista, tant el marxista com el catalanista. Si era republicà de debò, havia establert un lligam respectuós amb la revolució de 1789, amb la revolució francesa. També una de les grans fites a commemorar per l'esquerra popular era la comuna parisenca de 1871. A més d'amic de la revolució, el republicà, ja fos agnòstic o creient, ateu o deista, manifestava una antipatia notable cap a l'Església. Des dels més exaltats, els temperats entenien que un dels grans obstacles per a la modernització i l'europeïtzació de Catalunya i d'Espanya havia estat la dominació clerical, i que el camí del progrés requeria la secularització de l'Estat i del conjunt de la vida social. En termes pràctics, l'anticlericalisme els oferia un espai gens menyspreable d'entesa amb altres sectors de l'esquerra, des del liberalisme dinàstic fins a l'anarquisme, tant en les lluites al carrer i els encontres en els mítings com a l'hora de compartir adscripcions maçòniques, militàncies lliurepensadores, discussions filosòfiques o sessions espiritistes. En rigor, nuclis importants de l'artesanat, de la menestreria i dels obrers de la indústria van contribuir a donar forma a la cultura republicana a través del sindicalisme i el cooperativisme agrari, aportant el seu gra de sorra en la fixació del que es podia esperar de la República. De la mateixa manera que, en sentit contrari, sabem de la ressonància que van tenir les idees democràtiques i de reforma social a la Catalunya agrària. Una presència, la dels anhels federals i democràtics, que, si en els anys 1880 acompanyava les agitacions dels rabassaires, en les dècades dels anys 20 i 30, entre d'altres, ho feu el paper un republicà tan destacat i defensor dels obrers i pagesos com va ser l'advocat Lluís Companys, assessor i cofundador d'una de les experiències sindicals més originals que hagi concebut la Catalunya contemporània. M'estic referint a la Unió de Rabassaires. El republicà jove rebia les primeres nocions de democràcia i de república escoltant les converses dels adults,
i ja el de fora de la llar parant esment a les xerrades d'Ateneu o de taverna, cantant a la societat coral o mirant, d'amagat o bé al descobert, les il·lustracions, caricatures i retrats que farcien la premsa popular. Els ciutadans alfabetitzats, 6 de cada 10, només 6 de cada 10 a 1930, les complementaven aquestes nocions amb la lectura directa de tota mena de periòdics, pamflets i llibres doctrinals. En la vida d'un republicà, el record forjava identitat. De fet, quan arriben els temps durs de la repressió de la Primera República i de la Segona República, aquestes formes de sociabilitat esdevenen el refugi on troben recer els elements més avançats de la democràcia. Les experiències violentes tenien una funció d'enllaç entre les diverses generacions. La republicana va ser una cultura codificada, en part en el decurs de les guerres civils del segle XIX. Podia donar-se el cas que alguna de les dones de la família hagués participat al costat dels homes o de forma autònoma en les bullangues i hagués cremat portes o grons. Hagués empanat i curat els ferits en alguna de les revoltes o hagués donat vida a les vetllades i valls del casino i hagués brodat alguna bandera o estendard republicà. Aquell que decorava els balcons de l'Ateneu en les dates assenyalades de l'11 de febrer, el 1 de maig o el juny en remembrança del programa federal de 1894 o el mateix 14 d'abril. Em sembla que dic una cosa absolutament òbvia de la qual tots i totes els que som ara aquí n'estem convençudes, i és que la importància de la memòria, de la memòria històrica, de la memòria democràtica, de la memòria de la transmissió, la gran importància que va tenir per als republicans, si algú té ganes d'ampliar això, hi ha un bon llibre de Pere Gabriel al voltant del catalanisme i la cultura federal. No em voldria allargar massa, no em voldria fer pesada, però he de dir dues o tres coses més encara del passat. D'entrada, es pot afirmar amb rotunditat que el republicanisme català va ser molt original. Era dens, difús, durador i amb una llarga continuïtat. A més, aquesta presència es manifestaria en termes electorals com també en els grans daltabaixos socials. En efecte, en determinats llocs, el socialisme federal possibilista o progressista va adquirir un gruix més que notable. Es va fer present en la xarxa de petites i mitjanes ciutats i viles i, sobretot, si veiéssim una cartografia, veuríem el pes notable al litoral. En general, el litoral és on radica, succeeix també ara, en el cas, per exemple, de l'Iberi, a les costes, a les zones costaneres dels Estats Units d'Amèrica, és també on hi ha millors resultats, en aquest cas, per als demòcrates. Viles, pobles, ciutats, especialment el litoral, associacions, xarxa de diaris i, evidentment, les conteses electorals seran manifestacions reeixides i continuades malgrat uns resultats a vegades adversos i especialment reeixits fins al punt de dir que el partit hegemònic a la Segona República a Catalunya va ser l'Esquerra Republicana. La cultura democràtica no només va haver d'afrontar la debilitat del civisme, és a dir, del convenciment, de l'esforç, de la capacitat de la gent, del suport dels homes que podien votar. Des de 1890 podien votar els homes, amb independència del nivell d'instrucció, de propietat, etc. Les dones no votaran fins a la Constitució Republicana de 1931. Doncs bé, aquesta cultura democràtica no només va haver d'afrontar la legalitat del civisme, sinó que va haver de competir amb altres opcions alternatives. Com argumentar l'antic almirall en el camí que el porta d'Espanya tal com ho és a lo catalanisme,
la idiosincràsia castellana hauria estat el veritable escull on hauria embarrancat el ben intencionat vaixell del federalisme. Gràcies a l'estratègia carlista de crear un gran moviment catòlic de contestació a l'abans del laïcisme i la democràcia, derrotat militarment en les guerres carlines, però capaç de modernitzar les seves eines polítiques. Resulta habitual que també en aquests primers temps del 900 es parli d'una altra hegemonia en la representació política de la voluntat dels catalans. Refereixo al catalanisme regionalista, la Lliga, etc., però que evidentment no tinc en cap cas temps de desenvolupar. L'activitat més cridanera, els berenars populars i democràtics que aplegaven la família republicana, que concentraven a Barcelona milers de persones, concentracions, èxit de les quals se'n feien ressò aquesta xarxa que deia de diaris republicans, servia, igual que la memòria, per ratificar-se, per afiançar-se, per convèncer-se de que tard o d'hora la tindríem. Què tindríem? La República. La majoria de les eines que els republicans feien servir eren similars a les del passat. Associació, diari, míting, manifestació. El cúmul de símbols i celebracions heretats no va ser despreciat. Durant la Segona República es va continuar reconeixent aquest llegat. L'11 de febrer continua sent la data en record de la Primera República. Des de 1880 i compartida amb el moviment obrer, l'1 de maig és una altra data significativa. El 22 de juny, instituït des de 1904 per recordar el programa federal. L'11 de setembre passà a ser la festivitat dels republicans nacionalistes. Potser he posat molt èmfasi en qüestions de tipus cultural, però és que em sembla que parlar de valors republicans és essencialment parlar de cultura. I com deia Montserrat Roig, al final el més revolucionari segurament és la cultura. Bé, fins ara he parlat del passat. I el futur? Quin podria ser el futur? Quin futur tenen els valors republicans en aquest món nostre trasbalsat pel canvi tecnològic, la petjada ecològica, la fortalesa de les identitats nacionals o de gènere? En la meva opinió, que com heu vist, jo parlo des d'una perspectiva republicana de la vida, sostinc que n'han de tenir molt de paper els valors republicans. Altrament, el futur és la barbàrie social, econòmica i cultural. Amb el convenciment lúcid de Gramsci, afirmo avui i aquí, gràcies per donar-me la paraula, afirmo des del pessimisme de la raó i l'optimisme de la voluntat que en temps de grans mutacions, quan el vell ordre s'enfonsa i el nou encara no s'ha assentat, deia Gramsci, sorgeixen els monstres. Uns monstres, figura retòrica, que avui en dia podríem identificar en l'adhesió de la gent als valors de l'extrema dreta postfeixista, com també en la polarització i la dificultat del diàleg entre diferents. Fenòmens aquests, el de l'extrema dreta, el de la polarització, que evidentment estan afavorits per les nombroses eines digitals, per aquesta gran revolució que estem vivint en viu i en directe i de la que a vegades evidentment en som molt o poc o gens conscients del canvi en tot el camp, en tots els camps de la vida que això comportarà, a l'estil del canvi que va comportar la industrialització del segle XIX, doncs estem vivint, diu Manuel Castells, que jo crec que va ser millor sociòleg que ministre, que hi ha una primera gran revolució en la història de la humanitat, que és la del Neolític, quan la població es fa sedentària i comença l'agricultura,
passen molts segles, hi ha una segona gran revolució a finals del 18 que s'extén, que és la de la industrialització. Fixeu-vos que ara quan parlem de petjada ecològica parlem dels valors previs a la industrialització. I segons Castells, estaríem, tenim la sort, la vida ara d'així, de viure una gran revolució. Revolució en el sentit de que les coses muten, que muten el poder i les seves formes, que muta la forma de treballar i la forma de guanyar-se la vida, que muten fins i tot les relacions d'experiència, em refereixo a tot el debat bioètic, etcètera, etcètera. Estem vivint aquesta tercera gran revolució. Aleshores, francament, a mi em sembla que en temps de canvi, en temps de canvi profund, és important, i això és el que he intentat fer, recuperar quina era la cosmovisió, l'ideari, les esperances, les expectatives del republicanisme que ens ha precedit. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Montserrat Duch, per aquesta conferència i exquisida sobre els valors republicans, sobretot sobre la perspectiva molt històrica, com ella sent exacta i que d'història és lògic, també aquesta mirada de futur, plena d'incògnites o coses que acaben de passar, però evidentment amb una afirmació que subscriu perfectament que al final es tracta de valors republicans o de barbària. Abans comentava un tema personal, i la seva vinculació amb la hemeroteca. Val a dir que durant uns cursos també vam coincidir estudiant quan encara hi havia delegació universitària de l'Universitat de Barcelona, a Tarragona, abans de l'URB, vam coincidir també uns anys la professora Duch i jo a classe, i pel que es veu ja està claríssim que ella li va fer molt més profit que a mi en les classes. Però també en tinc molt record i ja vaig acabar més tard per motius laborals, etcètera, ja com ho és bé. En tot cas, la teoria és molt important el que ha explicat i malgrat que cada cosa té un context històric diferent i segur que el context d'aquell localisme, d'aquell moment del republicanisme del tercer, dels anys 30, del segle passat, no té a veure amb la visió global que avui es té del món, perquè el colisme ens serveix molt relativament, però sí que és veritat que des de la responsabilitat de governar una ciutat hi ha una cosa que tenim molt clara i a vegades no sempre es té. A vegades aquí confon dirigir una ciutat amb fer de mena de gestor administratiu o gestor de finques i la solució a temes molt concrets, molt immediats. Per davant de les actuacions sempre ha d'haver els valors. I això és una cosa que ha estat molt clara, crec que estava molt clara amb els republicans dels anys 30 i també ha d'estar molt clara amb els governs democràtics d'avui. Per davant de la gestió sempre ha d'haver els valors, perquè al final els valors són els que defineixen el tipus d'actuacions. Tu quan al final planteges com una creixer una ciutat, ho fas a partir dels valors, ho fas a tenir de primar l'equitat, de primar la igualtat o no tenir la consideració. Quan fas coses com gestions coses com l'educació, que és només gestionar l'educació i els temes d'inscripció i fent de gestió, o intentar fer sèrie de polítiques de cara a l'equitat, posant més reforços o només se necessiten, perquè al final el que vols o desitges és que tots els infants puguin tenir igualtat d'oportunitats. Això és una decisió política, una decisió que es basa en valors. Són aquests, vols sol·licitar que el feminisme tingui un paper rellevant, un paper determinant, que intervingui com a concepte i pràcticament en totes les decisions. Vols fer polítiques d'habitatge només pensant en que hi hagi un mercat de compra-venda que funcioni, o vols fer més política d'habitatge amb la voluntat que ningú quedi despenjat i que realment es garanteixi sostre per tothom. Totes aquestes decisions, al final, són decisions molt complicades. I crec que abans de fer un exercici polític de gestió has de tenir molt clar els valors republicans que has. I crec que avui en dia, malgrat tota la diferència diguem, del context que pot haver respecte al segle XVII, recordem també que la Segona República va venir precedida de pràcticament
bueno, 8 anys, de la idea, 8 anys de dictadures, de dictadura de Primo de Rivera, dictadura de General Berenguer, en una situació, diríem, com a més compulsa que la d'ara, com he dit, amb una alfabetització molt baix comparat amb ara, amb unes desigualtats molt més extremades, i en una ciutat que tenia una quarta part dels habitants que té ara, el que fa Tarragona. Per tant, en un paper, diguem, quan pensem en marges metropolitanes, quan pensem en regions de coneixement, quan pensem en sèrie de coses, estem en realitats absolutament diferents. Per tant, hem vist una, amb aquesta realitat diferent, però, com molt bé deia abans, la Montserrat Lluc, pensant que al final el futur que ens espera és el futur de fer les coses junts, a la concòrdia, dins amb tothom, o aquest altre futur que espera que a base de la crispació es passa a tornar l'oscurantisme d'una manera diferent, perquè a vegades elements com l'intel·ligència artificial, que poden ser una oportunitat, siguin al final tot el contrari, sigui una gran enorme bretxa entre la ciutadania, que a més imprimi la mentida o la falsedat respecte al que és comprovable i veraç. Per tant, estem davant de tot un debat importantíssim de futur amb el qual aquests valors republicans, que com bé deia Montserrat Tuc, venen de fa molt de temps, han de regir la nostra societat si volem una societat millor. Per tant, només amb això, deixem una cosa que no pega res amb tot el que he dit, però una vegada us ho diu, perquè també he intentat acabar avui amb la proclama que va fer l'alcalde Pere Lloret el 14 d'abril 31. Ja sé que és una mica descontextualitzat, però recuperem aquí un moment històric, però penso que és una manera bonica d'acabar avui l'acte. Deia Pere Lloret, tarragonins, al posicionar-me a l'alcaldia de Tarragona, en nom del govern provisional de la República, proclamada avui i per voluntat dels meus companys de consistori, elegits el passat diumenge en magnífic plebiscit, entenc complir un deure sagrat expressant el meu agraïment al poble de Tarragona per l'exemple de civisme que acaba de donar. La implantació del nou règim, que compta amb l'adhesió entusiasta de tota Espanya, no ha de portar efectes majors si sabem mantenir la pau, l'ordre, la llibertat i la tolerància, fonaments de la veritable democràcia. Per amor als ideals i per l'estimació de Tarragona, reclamo de tots el manteniment d'aquestes virtuts. Elles afermaran el govern del poble per al poble i asseguraran el progrés de la ciutat. Per la República d'Espanya, per la llibertat de Catalunya i per la glòria i rendiment de Tarragona, a tots la meva salutació i els meus sincers oferiments. Tarragona, 14 d'abril de 1931, per l'alcalde Pere Lloret. Gràcies, salut i república. Thank you.